Hola. A fora a trucar-te, no sé. Benvinguda a Porto, quasi. Uau, és que és maquíssim. Ai, el mercadillo. Buah, però és que estic gravant el contraste. En plan... ¿cómo se diu? El valle luminoso. Valle luminoso. I el valle oscuro, no sé com es diu. Bueno, no sé de referències. Està tot això ple, tot allò ple també, i tot el pont ple. Uau. M'encanta fer el guiri, t'ho juro. El meu primer matxa. Que fort. Los pintes de guiris. Ens està fent una foto. Ah, no, primero jo no. No sé si eren nosaltres. A veure, mira si jo. Ojalá ara ens vinguin faoles, TikToker. Mira, típic. Pareja. Ai, què passa? Que m'ha picat la sabata. Ataquen els coloms aquí. Que m'ha atacat. És literalment la peli de Hitchcock, la de los pájaros. Però no sé per què aquí són tan audaces. Ah. ¿Afrutado? Sí, así fresco, me gusta. ¡Wow! ¿Qué sentido? Sí. Vinho verde. Vinho verde. Afrutado. Muito bem. Muito bom no vinho de um mercado de Pulau. Sí. Seguim amb el vi. Ens hem assentat, literalment, al mig d'un pont. Tal qual. Portugal és una cosa Ho vaig dir, molt zen, ho vaig dir. molt tranquil. Aquí hi ha molta pau tot el rato. Portem com 3 hores simplement. Portem 3 hores simplement estant com... vivint, saps? Tranquils. Hi ha musiqueta de fondo, al piano... Que s'està realment molt bé. S'està molt bé. I tinc rissos. I la barco té rissos. Mira, mira. Espera, no es veuen. Bueno, els pelos aquests de bruja. Guai, fa molt bon temps també. Ja. Tipo, no fa ni fred ni calor. He comprat mascarilles. De la cara. Perquè no sé de xica. Pels dos? Sí. Ai, no sabia això, que guai. No les he comprat. Ah, les comprem. Dale. Ah, vale. Sí, que Entendí. Ai, tens tovallola, que és nova, perquè, o sigui, no l'he comprat expressament per això, però me l'havia de comprar igualment. Així que estrenaré una tovallola. Perquè jo volia una de la cara i una... Del cul. del cul.
I una de la dutxa, perquè vaig perdre una en un hostel. I hi havia una oferta en el hula hop, com es diu? Alejo. Alehop. Uau, la luz. Ets Nick Fab. Quan es posa el sol. Uau, però és que tinc com el sol perfecte. No veus, aquí no. Però aquí, el meu problema és que tinc uns ulls molt macos, tio. però no els puc mantenir oberts al sol. Ai, no sabia que lucía así. No sabia que... Pensava que estava més No, nosotros. Ai, la gent segur que es pensa que som unos chicos muy misteriosos. Nosotros. Ai, se me vuelve vermell. Què passa? Uau, és que... Com no sentir-se guapo amb aquesta llum? És que porta fa guapo. Uau. Bueno, disclaimer, la majoria de vídeos que sortiran en aquest vlog són de la Barco i jo Fent-nos els guapos. Sí, fent-nos els guapos perquè és que ho porto Perquè ho és... som. Perquè ho som i perquè ho porto és literalment per a sentir-se guapa només. És que fa guapo i no és broma, fa guapo. Cachorro! Pic! Cachorro. Pic! Pic! Ai, que guai. Ja. El segon dinar. Segon dinar, bueno, és que avui la Barco i jo hem decidit fer primer dinar, segon dinar, tercer dinar. És que és una construcció social, lo de que hi hagi un dinar, un sopar, un esmorzar. Exacte. No, jo no hi crec. Jo tampoc. Soy molt París. Bo. Bof. I don't know, you know that I give you my love, but you don't care. So what is right and what is wrong? Give me a sign. What is love? Baby, don't like me, don't like me no more. What is love? Baby, don't like me, don't like me no more. És que és putote, És que les llums, o sigui, els coixins, tot. Ai! Que me mato. Ai. Bon dia. Bon dia. Hola. Hola. Ai, heu de veure aquest vídeo de jo desfilant pel passadís de la Resi de la Barco. Ara us el poso aquí. L'ha gravat l'Àlex Capata. Sí, l'Àlex Capata, que és un... És un... Ara és un gay d'aquí. Claro, estava Però que pensant... no ets gay, però... Tipo, acabo de recordar que ahí als de la Resi, de repente tots... "Ah, tu també fas vlogs? Uau! Passa'ns al teu YouTube, que et volem veure! Supportive. Hola. Soy Inde, Recursos Humanos.
Quiero hablar con usted sobre un trabajo. Por favor, agrégueme en WhatsApp. Bueno, Inditex. Vaig enviar el currículum fa anys. Perquè no és Inditex, això. Ha dit Inditex, no? No, de recursos humanos. No, ha dit soy Inditex de Recursos Humanos. No. Que sí, està gravat. Hola. Soy Indeed Recursos Humanos. Però l'altre dia em van obrir per tornar a treballar al MediaMarkt i jo... Estic en Portugal. Lo que estava dient abans, tipo, he recordat que... Ai, que potser veuran els meus vlogs. Ah! Llavors, bueno, este es un gay. Este gay. Espera, perdona. No, tranquila, ja pelo jo tots els No, pispachos. no, guau. Ah, verdad que está captado en cámara. ¿Cómo no trabaja la tía esta? Ja sort. M'he penjat no sé quants. No me'n recordava que estava. És la cançó de Maque, tu. ¿Saps quién és? No. Bueno. Jo. Ah, Sí, te requé, sí. Sí, que vaig estar explicant que jo me veo en un futur tenint pèrdues de memòria perquè ja em tinc cara. I la Barco, buah, sí. Sí. Perquè no està escoltant. Buah, segur que de... O sigui, està escoltant però compassivamente, com que ho he pensat després. Uau. Està sent massa maco, això, Molts estímuls, com Jesús. Bon Jesus. Praga és balancing. Balancing, baby. Sí, mira, quantes pots hi ha? Bon Jesus. L'Enric ara és cristiano. Buah, te juro que soy cristiano desde que estoy aquí. Na rotunda, vire na terceira saída para acesso à Avenida João Paulo II. Ai, se m'encanta fer aquestes coses. Ai, let's go. No puc riure, que som.
Es que no sé on és tu. És com Papa Noel i una mòmia. És com que ens ha... Sembla que ens estiguem morint. Però tu te l'has planxat bé, així. Li dic al Jorge que m'aprendrà alguna cosa. Vale. Bueno, en veritat, saps el que passa? Què? Que si diem alguna cosa d'aprendre alguna cosa, com que ens posa al límite a aquesta experiència. Vale, demà ens hem de despedir 100% a les 5. Buah. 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 Food porno. Uau, Enrique.